Ets pols d'estrelles, d'Elin Kelsey. Ets pols d'estrelles. Cada petitíssim àtom del teu cos prové d'una estrella que va explotar molt abans que naixessis. La teva vida va començar en una sola cèl·lula, igual que la vida de totes les altres criatures del planeta. Com els peixos del fons de l'oceà, l'aigua salada va ser casa teva. Vas nedar dins del mar salat de la panxa de la teva mare. La sal encara et corre per les venes, la suor i les llàgrimes. La sal que hi ha dins teu és tan salada com la de l'oceà. L'aigua que s'arremolina dins del got fa molt de temps va omplir els bassals on els dinosaures bevien. De l'oceà al cel, a la terra i tornar a començar. La mateixa aigua ha saciat la set durant milions d'anys. Vas aprendre a parlar de la mateixa manera que els ocellets aprenen a cantar, parlant amb els seus pares. No et moguis, escolta, com tu, la terra respira. El teu alè transporta el futur de les flors. Cada vegada que llances un petó al món, escampes pol·len que pot acabar convertint-se en una nova planta. Dins del cervell, l'electricitat, més potent que els llamps, transmet cada un dels teus pensaments. Esternudes amb la força d'un tornado. L'aire et surt disparat pel nas, més ràpidament que un guepard quan esprinta. Creixes de nit, quan els ossos descansen, igual que les ovelles que comptes quan proves d'adormir-te. Pot ser que facis una bona estirada a la primavera i a l'estiu, de la mateixa manera que les plantes del jardí. Els cabells et cauen com les fulles de tardor. Sols perdre més cabells al començament de la tardor i els més gruixuts et surten en ple hivern. El teu cos canvia constantment. De la mateixa manera que al bosc hi neixen arbres nous en llocs de vells, l'esquelet se't va renovant completament al llarg de la vida. Si fossis un planeta, t'assemblaries molt a la Terra. Les selves a la terra ferma i les algues als oceans són els pulmons de la Terra. Des del cap fins a la punta dels dits dels peus, dins i fora teu, bilions de petitíssims microorganismes habiten al planeta tu. Ja saps què se sent quan ets un bon amic i els altres animals també ho saben. Els amics dels ratpenats i dels catxalots els fan de cangur de les seves cries. L'amistat dels elefants dura per sempre. Tu, jo, els ocells que volen per la selva tropical, tots estem connectats. Tots som natura. Tots som pols d'estrelles.